Cervera és una vila històrica de la comarca del Baix Maestrat, ubicada a un enclavament natural privilegiat que ens permet albirar la mar Mediterrània al temps que escoltem el batec de l'ànima interior d'aquestes terres, pinzellades per bancals de garroferes, ametllers i oliveres mil·lenàries. Terres de secà que, segons conta la llegenda, estigueren sotmeses al poder d'una bèstia mitològica anomenada la Fram. L'equip de Samaruc Digital ens hem acostat a visitar el seu patrimoni natural i cultural i també a gaudir de l'aire pur que respira aquesta localitat, ideal per a la pràctica del turisme sostenible. I qui sap si avui també trobarem el seu drac. Però sobretot, volem conèixer de quina manera s'ha aconseguit atreure noves pobladores i pobladors a l'àmbit rural, consolidant una comunitat internacional perfectament integrada a la vida social del municipi. Avui tindrem ocasió de conèixer-la. Bon dia a tots. Me llamo Mark Rogers, soy americano de origen, pero ahora soy español. Hace 4 años he hecho la nacionalidad española. Y estoy muy fiel de estar aquí en Cervera, porque aquí es un clima agradable y la gente son muy amables. Cuando veníamos, nosotros teníamos una hija que tenía 6 años y ellas abrieron los brazos y aceptaron a nosotros enseguida. Desde entonces estamos enamorados con este pueblo. Cada mañana cuando me levanto veo la vista que tenemos aquí, es una maravilla. Mi nombre es Martin Werner, soy alemán y estoy viviendo aquí en Cervera desde más de un año. Gozo mucho de estar aquí y es un pueblo que me deja ser lo que yo soy mismo. Soy Martina Unterhanscheid, soy artista, vivo hace un año más o menos aquí. Hemos comprado una casa y pienso que vamos a quedarnos bastante tiempo. Yo soy Muchinska Natalia y es de Ucrania. Soy Nina, soy de República Moldova, estoy en España 20 años. Y 20 años que estoy en Cervera del Maestre. Quiero decir unos mensajes especiales. Muchísimas gracias para el país España que ayuda para Ucrania. Actualmente a Cervera del Maestrat hi conviuen persones procedents d'unes 20 nacionalitats diferents. Hem quedat amb Adolf Sant Martín per a entendre aquest procés de creixement demogràfic i també per a passejar pel casc antic del municipi. Adolf, si el municipi de Cervera ha experimentat un procés al contrari que la majoria del món rural, diguem. Així la població creix. Sí, creix, però des de fa molt poc. He de recordar que Cervera, igual que la resta de la comarca del Maestrat i els ports, el que és l'interior, estem sofrint un procés de regressió demogràfica des de començaments del segle passat. Per primera vegada hem experimentat un saldo positiu. Doncs ens queda quasi 30-35 habitants més a Cervera. Però per al 2000, per a tancarem el 2022, amb un saldo, jo espero, de 70 o 80 persones positiu. Això ens ha permès recuperar tota una sèrie de serveis doncs, que era molt difícil que els donàrem sortida. Vosaltres, a més de recuperar població, ho heu fet d'una manera molt concreta, que és amb població internacional que s'ha quedat a viure. Efectivament, el primer que vàrem fer va ser crear una associació de ciutadans del món per a que ens poguérem organitzar i sobretot tindre una interlocució ràpida i fluida amb l'Ajuntament.
I a partir bueno, pues de la cosa ha anat funcionant boca a boca, any darrere any, i actualment, a hores d'ara, pues, tenim 201 ciutadans comunitaris en una població pues, de quasi de que no arriba a 700 persones. Això. Fent un càlcul ràpid, en percentatge és molt. Sí, sí, estem arribant a un 30%, però jo estic convençut que per al 2023, en tot el creixement que ha hagut enguany, serà superior. És a dir, de que els ciutadans comunitaris, sobretot alemanys, francesos, britànics, italians i de Països Baixos, pues, han vist en Cervera no solament un atractiu, sinó una forma, un espai on integrar-se, on iniciar un nou projecte de vida, amb, evidentment, el beneplàcit i la gran recepció, amabilitat i condescendència dels habitants del municipi. I a mi, si amabilitat, m'has d'acompanyar a continuar la volteta, Dolç, perquè encara ens queda poble per visitar, eh? A veure... Perquè la gent que ve aquí no solament són jubilats, hi ha una part molt important que s'integra econòmicament. De fet, són dues famílies d'Alemanya que s'encarreguen d'una part important de producció de l'oli de la zona per a després enviar-lo a Alemanya en un preu afegit molt important. Bé, i jo també volia preguntar per una ciutadana il·lustre de Cervera, el drac de la Faram. Eixa criatura que tira foc. Sí, jo sí. No sé si tira-li una miqueta de por. Eixa, en quin idioma parla? En valencià. En valencià, totalment en valencià. Però, t'ho dic claríssim, és una bèstia de foc, un animal mitològic. Totes les nits que fa vent, totes les nits que fa molt d'aire, des de baix, des del poble, sentim com brama el drac de la Fram. Doncs això espere, perquè jo el vull conèixer. Em fa una miqueta de por. Adolf, moltes gràcies. Vaig a continuar el recorregut pel poble. Gràcies per guiar-me. I molt si bé. Tenim sort, gràcies. Ens trobarem després. Gràcies a vosaltres. Vale? Adéu. Adéu. Adéu, gràcies. I precisament al conreu de les oliveres i la producció d'oli casolà és el que es dediquen Irene i Adrian, una parella d'holandesos residents a Cervera, els que anem a conèixer ara mateix. Hola, Irene. Mariana. Muy bien, he venido dando un paseo. Gracias. Oye, qué bonito. Y qué buen día hace hoy, ¿eh? ¿Pasa por aquí? Hola. Hola, ¿qué tal? Hola. ¿Qué tal? Bien. Me llamo Irene van Leeuwen. Soy de Holanda. Vivo en Cervera desde hace casi 12 años. Hoy soy Adrián Darm, en español de Jim. Soy jubilado y me gusta vivir en Cervera. Soy Judith Detweiler. Vivo en Cervera. Soy un jubilada. Y me gusta mucho Cervera del Maestre. Me llamo John Detweiler, soy de los Estados Unidos. He vivido en Cervera desde que hace 12 y pico años. Bueno, ¿qué motivos os llevaron a elegir Cervera como lugar de residencia? Hemos buscando un sitio para vivir y nos ha encantado mucho este lugar. Y... Vivimos desde hace casi 12 años ahora. Hemos decidido de comprar esta finca con olivos. Cervera nos gusta mucho como pueblo. Cerca del mar, cerca de las montañas, la calidad de la vida es mucho mejor que en Holanda. ¿Y a qué os dedicáis? Con los olivos y cortar árboles y arreglar la finca. Y después, por invierno, vamos por la leña, por la horno, sí, y también en tocar en la banda de música. ¿Y qué es lo que más valoráis de vuestra vida aquí? La tranquilidad de nuestro pueblo. Y cantamos en dos coros en un pueblo, Benincarló. Y nos gusta cantar porque hemos cantado por toda mi vida. Y además, nos gusta viajar por España y aprender la historia de España y de la provincia. Sí, sí. Me gusta mucho Cervera porque
todo es entera. Nuestra amigo, amiga de la panadería y la tienda y una clase de español. Me gusta mucho cocinar. Soy yo aprender las recetas típicas de España. Es muy bonito, como tortilla o bacalao y rellenos. Es muy delicioso. Y yo canto con un coro, dos coros en Benicarlos. Mi vida es muy, muy emocionante. El molí de l'oli de Cervera va ser construït entre els segles XIV i XV. L'edifici acull la col·lecció museogràfica, però a més al seu interior es conserva una peça única, la premsa de biga de l'any 1606. I així ens espera Dani Cervera per a guiar-nos la visita. Hola, Dani, bon dia. Hola, Oriana, bon dia. Ja estem per així, com ho tens? Molt bé. Fem visita? Preparat per la visita. Bé, Dani, aquest seria un bon punt de partida per a una experiència de turisme sostenible i també d'oleoturisme ací a Cervera. Sí, correcte. Estem al Molí de l'Oli, que és la joieta patrimonial d'aquest municipi. Bàsicament és un almàsser del segle XV en el qual conservem una premsa de biga de fusta de l'any 1606, que és de les més antigues que es conserven no sols al Maestrat, sinó a tota la península. Per tant, aquest espai ens permet entendre tot el procés de molta i extracció de l'oli. Correcte, estem parlant d'un sistema tradicional d'elaboració de l'oli d'origen greco-romà que té una vigència fins a la revolució industrial. És un sistema preindustrial d'elaboració de l'oli d'oliva. I a més, ací al Molí de l'Oli no sols podem veure-ho, sinó que també hi ha alguna ocasió al llarg de l'any on podem ser partíceps d'aquest procés de moldre oli. Correcte. Generalment, el tercer cap de setmana del mes de novembre, en plena campanya de la collita de l'oliva, celebrem les jornades del Molí de l'Oli, en el qual elaborem una sèrie d'activitats entorn al món de l'oli d'oliva, en el qual, a banda de gastronomia, esmorzars, degustacions, també fem un espectacle baix l'ombra d'una olivera, en música clàssica i en teatre, escenificació, però l'activitat estrella, lògicament, és la premsada, fer una pressió en directe. Aleshores, anotarem aquesta data de la premsada, però jo crec que avui ja podrem anticipar un xicotet tast de l'experiència en primera persona de tastar l'oli. Farem el tastet dels olis que tenim a la botiga del molí. I en aquest cas sempre m'agrada comentar que la Comunitat Valenciana no és la regió on més producció hi ha, sinó que sí que és la regió on més varietats diferents tenim d'oliva. I en aquest cas anem a provar tres varietats locals. La Farga, que és l'oli mil·lenari, l'oli d'ací dels olivers mil·lenàries, un multivarietal que és ecològic i finalment un Vialonga, que és un oli un poc més fortet. Anem a passar de textures més suaus a textures més potentes. Anirem en crescendo. Vale, tens que ficar el vidret amunt. Vale. Vidre damunt. Jo vaig seguint les teves instruccions, eh? Ara seria... Ara el calentes. Un poquet per a cada fort temperatura et puga soltar un poquet la frescura i l'aroma. I una vegada el tenim més o menys a temperatura ambient, el que farem serà olorar. Se noten més que res les notes vegetals, la tomatera, l'ametla, la nou... I el tastem. En boca podrem observar que l'oli Farga és un oli molt suau, és un oli molt equilibrat, sobretot ens deixa la boca molt cremosa, molt untuosa, tenim la boca molt plena, i és un oli que entre amargs, picants i dolços té un gran equilibri. És un oli molt dolçet que va molt per ensalades. L'elecció ha sigut difícil, però vaig emportar-me el multivarietal. Molt bé, perfecte. Doncs mira, te poso una bosseta i te serà més comodet. Molt bé. Me ho emporto perquè encara he d'acabar la visita per Cervera, així que, Dani, moltes gràcies. Molt bé, a tu per la visita. I sobretot, vés esplaient el drac. Ens hem acostat al paratge de la Cova Fonda,
per a conèixer Maria Isabel, una arqueòloga d'origen suís que resideix a Cervera des de fa uns anys i que, a més, és la presidenta de l'associació El Mundo Unido en Cervera. Ara la coneixerem. Me llamo María Isabel Catín Iglesias, que vivo en Cervera desde 4 años y vengo de Suiza. Soy suiza y española, de padre suizo, madre española. Hola, María Isabel. Hola, Oriana, ¿qué tal? Molt bé. No me imaginaba yo que portares tan de atrezzo. A veure, intuís que anem a fer una pràctica, no? Sí, una cosa prehistòrica. És a dir, que anem a fer una xicoteta demostració del treball que tu realitzes diàriament impartint tallers d'arqueologia, i en este cas l'alumna sóc jo. Sí. Què anem a fer? Una pintura rupestre del estilo de lo que encontramos en la Valltorta, muy cerca de aquí, en Tírig. I veig que tenim així els materials bàsics per a fer una pintura rupestre. A veure, explica'm què has portat. Esto es más prehistórico, más antiguo, que es una piel de reno. I és supercalenteta, s'ho feu servir per a mantindre la calor. Claro. A l'hivern. Sí. I això sí que és per a la creació artística? Sí. A veure. Que hay pigmento que viene de traiguera, que lo he recogido en la naturaleza, como los prehistóricos, y hay que machacarlo. Vale. Y con la piedra esta, y después poner el pigmento en la conchita. Venga, vaig a prepararme. Hacerlo muy finito, como el colacao. Ellos ponían también grasa, o miel, o sangre, o... Sempre materies... Oh, molt bé, ou també. I has triat per a mi una figura que té un significat especial. Sí, és el caçador, bueno, muy famoso de la cova dels cabals, de Tírig. Porque esta figura ha sido como robada y después la han encontrado. O sea, la van expoliar y después es va a recuperar, esa figura de l'arquer. Sí. María Isabel, tú ya fa un temps que treballes y vius así a Cervera y treballes per la zona. ¿Y cómo es que vas a decidir instalarte a viure así a Cervera? Bueno, he parado de trabajar en Suiza porque teníamos problemas en el trabajo, que me despedían con mis compañeros y he decidido cambiar mi vida. Era un momento así. Y como tenía la casa aquí, entonces he venido aquí, porque mi madre es española. I a més, el patrimoni arqueològic d'aquesta zona t'ha permès treballar, desenvolupar la teva professió així. Sí, és una suerte increíble estar aquí. Sí, porque hago también talleres aquí con el Molí de l'Oli, o a veces he hecho una vez también un taller aquí, donde estamos ahora, para la gente de Cervera. A més, tu eres molt activa en la, diguem, en la vida social de Cervera. Eres la presidenta d'una associació. Sí, que se llama El Mundo Unido en Cervera del Maestre. Amb quina finalitat? Quins objectius té? Es el ayuntamiento que ha decidido que, como tenemos muchos extranjeros en el pueblo, de crear esta asociación. Bueno, es importante porque el ayuntamiento ayuda a organizar cursos de castellano y después también de valencià. Y esto es súper bien porque la gente que llega aquí a veces no habla nada de castellano. Sí, buenos días y ya está. Pero tenen ese lloc on anar a aprendre. Parlant d'aprendre, què tal? ¿Tú cómo veus eso? ¿Tinc futur o qué? Yo creo que ya está. Ya veurem. ¿Cómo veus? Oh, pues súper bé. Me he sido una miqueta groset, ¿eh? Pues es que tenían las piernas muy con muchos músculos. Això és que eren bons caçadors i havien caçat bé i havien menjat molt. El problema és que igual no entra per la cova. Sí, si el drac entra, clar que sí. Bueno, sí que havia el drac també. I el drac ara mateix, tu creus que estarà? Vamos a ver. Jo tinc curiositat, tinc por, eh? Però sí. Vinga, anem. Que vive por allá. Sí? Sí. I deu estar a casa? No sé, a estas horas... I si el pillem que està avui de mal humor, què? A ver si el drac está. ¿Estás ahí?
Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bon Nadal y Feliz Navidad. Merry Christmas, Happy New Year. Bon Nadal y Bon Any Nou. Bon Nadal por tots. Feliz Navidad y un próspero año nuevo. Bon Nadal. Feliz Navidad. Crăciun fericit, a mi idioma. Muchas felicidades a toda la gente de España. Y un Bon Nadal en idioma valenciana. Everybody, Bon Nadal y Bon Any. Yeah, done.